sabeu el que hem fet a l'escola? Hem fet un projecte de la ONCE. Els professors ens van reunir al teatre i ens van ensenyar un vídeo dels 75 anys de la ONCE. Com era l'aniversari de la ONCE, ens van proposar que penséssim idees per millorar l'estat actual de les persones amb discapacitat, no? Us en recordeu, Júlia? I vam estar pensant tot el cap de setmana i després li vam entregar al nostre tutor o tutora. Amb les idees que nosaltres els havíem donat en un paper als nostres tutors, ells van elaborar una llista d'unes quantes i després van fer grups entre nosaltres de 4 persones, un de tercer de primària, de quart, de cinquè i de sisè. I amb els grups vam pensar cadascun com realitzar un vídeo amb cadascuna de les idees que ens havien donat. Vam pensar un guió i el vam escriure. Després vam fer com una mena de còmic que es diu Storyboard. Llavors són unes vinyetes i teníem que dibuixar el que hem escrit al guió. Bueno, vam gravar per grups i hi havia grups que s'havia portat roba i havien fet coses. I vam gravar cada dia uns grups. Ens ha sortit molt bé, la veritat, però ens pensàvem que no sortiria tan bé. Cobra! Va ser una experiència molt divertida i ens ho vam passar tots molt bé i poder treballar amb molts nens de l'escola. Perquè hem conegut gent i hem treballat amb nens més petits o més grans. No, ara, quan la nit...
tornem-hi. Moltes felicitats. Gràcies. D'aquestes van escollir-ne unes quantes, i les vam fer per grups. Estàs gravant? No ho sabia.